Bon dia a tots i a totes. Així tenim la nostra new line. Tècnicament es diu ADI. ADI. És una ADI. Què necessitem fer en primer lloc? Per favor, a aquesta escola, molt important. Jo pensava que venien connectades a internet, però no venien connectades a internet. Per tant, ajustes. Una vegada l'encenem, anem a redes a internet i anem a internet. I hauria d'estar ja connectada, però no és el cas, com vos dic. Per tant, busquem Wi-Fi ADI, este és d'ací on dona el Wi-Fi ADI, i ara posem la contrasenya, que jo vos posaré per ací baix. Contrasenya, sempre és la mateixa. La posem, i una vegada hem posat ja la contrasenya, ens apareix així, obteniendo dirección IP, està pensant un poquet, ara dirà, ok, guardado, ja està. Ja la tenim connectada a internet, per si fem servir esta pantalla individualment, sense l'ordinador, ja tenim la connexió a internet com cal i arreglat. Finalment, per favor, que no se'ns oblide, ens apareixerà una cosa, una vegada estem connectats a internet, d'actualitzar el servicio OTA. Actualicem-lo, és dir-li sí, actualitzar ara, i ja està. I s'actualitzarà, tardarà una estoneta i ja està. I potser al final també ens diu instal·lar-lo. Una vegada està descarregat, potser diu instal·lar, i si no, ja està. Quan acabem ja ho tenim actualitzat i una cosa menys, que sempre és recomanable que estiguin actualitzades les coses. Continuem amb més cosetes que hem de saber per a dominar l'ADI. Mireu, si fem així, ens apareix això, d'acord? I tenim així totes les aplicacions. Per exemple, una de les interessants és herramientes de classe. Canero dominant està molt xula. Teniu així moltes coses com el semàforo, per al comportament de l'alumnat, teniu un DAO, un codi QR per a que l'alumnat entre directament a la pàgina web que li poseu, temporitzador, cronògrafo, calendario, per a fer zoom, destacar, cortina, que tanca i l'obres quan vulguis, el contingut, per a suscitar curiositat, crear expectació, tenir una ruleta, un rellotge i notes. Això per ací. Si volem eixir, apretem ací i salir. Què més? Si vull treure això fora, ho trac. Com ho trac? Per exemple, vaig a treure una altra cosa perquè això ja està tret. Imagineu-vos que jo vull treure fora una ferramenta molt interessant, que és la que es diu... Esta d'ací. New Line Cast Plus. En el mes este. Veieu que és com d'emitir pantalla? Jo agafé, mantinc apretat, me n'eché i el tinc així en l'escriptori principal perquè vull tindre el que més m'interessa a mi a nivell personal. Què té això d'especial? D'especial té el següent, mireu, este portàtil que tenim normalment està connectat en l'HDMI que connecta automàticament així i tenim reflexada això, d'acord? Però si volem fer de manera inalàmbrica, agafar el portàtil i moure'l per l'aula perquè l'alumnat pugui agafar-lo i fer-lo servir a la vegada que està reflexat això, reflectit així en la pissarra, és molt fàcil i ara la nostra companya ens ajudarà a fer-ho. Mireu, en primer lloc, obrim New Line Cast Més i ens apareix això. Per tant, ara ella, la companya, és Eva, veritat, Eva? Disculpa, per noms. Posarà la pàgina web esta d'ací i el codi que apareix. Una vegada entra a la pàgina web, com podeu comprovar, et demana el codi que està en la pissarra, enfoca la pissarra perquè ho vegin, el veieu ben grandet, 8. I l'espai crec que també s'ha de posar, pot ser que s'hagi de posar o no, tot junt. Molt bé, doncs tot junt funciona. I ara veieu que apareix una altra contrasenya d'un sol ús, 3106 en este cas, i ara l'introdueix, i una vegada està introduït, ja et diu si vols fer solament una pestanya, que jo no recomano, jo dic tota la pantalla. Fica-li tota la pantalla i compartir. Mireu, per favor, aprofite per explicar. Compartir també en l'àudio del sistema és un típic fallo. Mireu, si el connectem, fem clic, per favor. Sí, ja l'he fet. Està connectat, però no estava connectat, veritat? Automàticament està apagat. Val. Si volem que soni, el que sona si, per exemple, un vídeo també soni allà, l'hem de compartir. Hem de deixar-lo activat cap a la dreta, el veieu? I ara ja li donem a compartir i, com si fos màgia, això ja funciona duplicat de manera inalàmbrica i dona molta jugabilitat per fer moltes altres activitats perquè l'alumnat s'emporti el portàtil al seu lloc, per exemple, i puguem fer activitats més dinàmiques. Espero que vos agrade i continuem explicant. YouTube, hem de saber que així, si l'obrim, a dia d'avui almenys no funciona l'aplicació, es queda pensant i no funciona, d'acord? L'obri que es queda així dalt i d'ahir no n'hi ha manera que isca. Després, si vinc així, en Chrome, i escric youtube.com, així sí que funciona perfectament, ho tinc ja comprovat, d'acord? YouTube, la pàgina web, youtube.com, tal, i tens ahí tot perfectament, sense problema, i funciona en la pissarra sola. I després, finalment, si això està connectat així, el problema és que quan entrem en YouTube passa el següent. Ens diu que la connexió no és privada, podem anar a avançado
i després anem cap a baix, deslizem així en la barreta cap a baix, i ara no em deixa, però no passa res, volver a carregar, a veure si així funciona. Bé, en resum, que no va deixar-nos de cap manera, no patiu, perquè a vegades sí, hi ha un botonet que sí que em deixa tirar avant, però tot i això no carrega. En resum, ho hem sol·licitat a Conselleria que ens deixi entrar, bàsicament, per si fos això l'error i estem a l'espera. Però no passa res, no és muerte, perquè així ja sabeu que fiqueu el youtube.com en el Chrome i ja teniu accés a YouTube amb la pissarra solament. Sols que no ha d'estar connectada, ha d'estar solament la pissarra, d'acord? Si no voleu desconnectar el cable d'ací dalt de l'HDMI, que sapigueu que així baix també teniu, quan veniu així a les aplicacions, en els punteig, teniu Fuente. I en Fuente ja podeu llevar-li, imagineu-se que està activat l'HDMI, doncs feu clic, el lleveu i ja esteu solament amb això i arreglat. Continuem ara amb unes quantes explicacions, es queden 4 o 5 cosetes interessants per veure. Primer, imagineu-vos, estem en el Chrome i volem afegir una calculadora, però solament mitja pantalla. Mitja pantalla el Chrome, mitja pantalla la calculadora. Anem així a les aplicacions, calculadora i mantenim apretat. I tenim dividir parte derecha i dividir parte izquierda. Anem a dividir parte derecha. I se'n va la calculadora a la part dreta. Per tant, puc combinar el doble treball així i així. I així és com funciona la pantalla dividida. I ara anem a continuar amb forzar detenció. Imagineu-vos, estic així en YouTube, que ja sabem que no funciona l'aplicació, se'm queda així i vull forçar la detenció, matar el procés. Com puc fer això? Atenció, mireu, si jo mantinc apretat el botó, en compte d'anar-me a la pantalla dividida, el que he de fer és canviar a la informació, una I d'informació. Aprete I, i ja me'n vaig a forzar l'atenció i acceptar. Ja està forçada, per tant està tancadíssima. Ja l'he tancat, eliminat el procés totalment, que en algun moment donat potser tindré la necessitat de fer-ho. Ara continuaré amb l'explicació de la pissarra. Obrim les aplicacions, la pissarra, que la tenim on fica pissarra, molt fàcil. Obrim. Veieu que tenim així moltes ferramentes. Anem a fer un xicotet recorregut perquè per aconseguir que l'alumnat aprenga tenen molt de profit. Comencem, en primer lloc, per punteig. Els punteig tenim així possibilitat d'afegir moltes coses. Un document PDF, tal. Tenim la memòria de l'ADI i tenim, per exemple, els núvols, com el Drive, el OneDrive. Per exemple, si jo me'n vaig a imagen, m'apareixen les imatges que tinc guardades. Faig clic en una i apareix allà en la pissarra per a poder treballar en ella. D'acord? Torno a la pissarra, que la tinc així. Si tenim així el QR, això significa que si jo ara amb el meu mòbil, imagineu-vos que tinc 4 pissarres creades, ara us ensenyaré a crear-les, i li dic, sí, ho vull tot en format foto, PNG, exportar, m'apareix un QR, és simplement si vull tindre-ho exportat. Per a imprimir-ho, per exemple, jo agarro el mòbil, enfoque, entro en el codi QR i en el meu mòbil tinc ja totes les fotografies preparades per a descarregar. I després puc imprimir la pissarra en la que he treballat, per exemple. Molt útil. Continuem ara amb esta d'ací. Esta d'ací és per si, per exemple, mireu, vaig a llevar-ho, a veure. Si jo escric, i ara me'n vaig així, puc moure-ho per continuar escrivint baix. I després podré moure-ho per pujar-ho, si necessitara més superfície. Com podem comprovar, així no apareix cap nuvolet ni res. Per tant, si jo vinc així a la personeta i aprete, m'apareix això. Tinc Google Drive, que vaig a fer-lo ara com a mostra, i també OneDrive, que vaig a capturar-lo també per a iniciar sessió i entrar directament. Jo ara capturaré això, ficaré el meu usuari i contrasenya i veureu com així. Ara de seguida m'apareixerà el nuvolet. Anem a fer com si ho he fet. Ja tenim així el nuvolet. I ara podeu comprovar així que apareix el meu nom, està dins del meu Google Drive ja, i ja vaig apretar el nuvolet per a comprovar que m'apareix el meu Drive així. I així tinc la fotografia, faig clic, li dono el més i ja està. Vos he de dir que quan m'he connectat m'ha demanat els permisos. M'ha dit si vull donar-li permís per a veure, editar-li fotografies. Jo l'he marcat, que sí, he acceptat i així ja té permís per a poder fer això. I ja tinc així la imatge per a poder treballar. Puc fer clic en ella i puc ratllar damunt d'ella també si fa falta, la puc moure i puc treballar amb la imatge, d'acord? I continuo ara amb aquestes ferramentes d'ací. Una vegada ja sabem ficar la imatge, documents, el que vosaltres vulguem directament així, comencem amb la primera i més bàsica, que és per a ratllar en negre. Després puc canviar el color així a estos bàsics
puc donar-li així i triar el color que jo vulgui de tota la roda possible, per exemple, imagineu-vos este, després puc triar el grossor i fer així, veieu? Puc vindre així i és un altre tipus de pinzell, com podeu comprovar, i finalment l'altre tipus, que és este d'ací, que és molt visual i des de lluny de la pantalla es pot veure. Però este desapareix perquè podeu comprovar. Este desapareix. Però bé, continuem amb el següent, que és, si este era este d'ací, este és un poc més gros, si no m'equivoque. Sí, és una mica diferent. Puc fer-lo molt gros, canviar de color, bé, ja sabeu com funciona. Continuem amb este d'ací i molt interessant per escriure amb lletres, Vaig a la primera, vull en roig escriure i per exemple poso el meu nom. Vinc així i escric. Ja està. I escric normal. Què passa? Ara se m'ha convertit a lletra no normal. La primera vegada que tu fas servir això, t'apareix l'opció de dir si vols que això passe o no. Jo l'he dit abans que sí, per això ara ha passat. D'acord? Li he dit que sí, que passarà i ja està. Una vegada que té això, jo quan escriga així, a partir d'ara, doncs això sap que m'ho reconeix. I dic pelota, doncs això automàticament es transformarà d'aquesta manera. Veieu? I jo puc fer clic en la paraula i moure-la sense problema. La puc ficar així, la puc ficar allà, la puc moure, d'acord? Després, a més d'això, tinc el mateix, però per a formes. Per tant, faig un quadrat i automàticament se'm transforma en quadrat. I finalment, per a fórmules matemàtiques, si vull treballar un poc de matemàtiques en la pissarra, també ho fa automàticament, ho adapta a la perfecció. Què més puc fer? Formes. Vull fer un cercle. Vinc així i faig així, i si faig fins al cercle tan gran com jo vulgui. Vull fer qualsevol altra forma? Amb el mateix. Vull fer amb això que ja té volum? Exactament el mateix per a treballar matemàtiques d'aquesta forma. I ara vinc i li ratlle. Vaig a fer una ratlla roja així per explicar alguna cosa. Jo puc fer a la perfecció. Després, a part de les formes, que ja les hem vist, també puc dir-li si vull que vinguen i es facin sencer amb això i el color, es fa la forma amb el color ja tota sencera. Finalment, tenim així els que ens queden. Este d'ací està molt bé, perquè és el seleccionador, molt important. Per exemple, vull seleccionar la fotografia i David i borrar-ho. Vinc així, es fa una ratlla i tot el que toca ho selecciona. Per tant, jo ara faig així i es mou el que ha tocat. Veieu? Jo tocaré així les tres coses i mouen les tres coses. Què més puc fer amb això? Si, per exemple, vull seleccionar, imagineu-vos, tot menys pelota. Com puc fer això? Molt important. Primer seleccionar, pelota. Me'n vaig al cadenat que està així i aquesta ja no es mou. Ja no es mou de cap manera. Per tant, jo ara selecciono tot, per exemple, imagineu, vull seleccionar tot, i toco pelota sense problema i jo sé que ara, quan moc alguna cosa, es mourà tot menys pelota. Molt interessant per a saber com funciona això. D'acord? Després, la goma. Tenim dues possibles gomes. Una és la bàsica, que faig així, a veure un momentet, així com faig clic m'apareix. La bàsica és esta. Fas així i borra. Ah, però no m'està borrant perquè està en el cadenat, per això. Però així sí que borra, per això és. En teoria borra normal. Borra així i borra. Però si jo ara faig així i dic clic, em borra l'element. En teoria em borra els elements sencers. La ratlla, simplement fent un clic. I finalment, que sapigueu que si, per exemple, estic escrivint el que siga, amb la mà oberta, així, pam, si em funciona, sí, em fa la goma. Faig així i ara no me la borrarà perquè està cadenat. Per això, en teoria, estic fent de goma sense haver de seleccionar la goma, d'acord? Vaig a llevar l'encadenat així, fent clic, primer la seleccione. Seleccione i el cadenat faig clic així i ja està llevat. Si no m'equivoque. Per tant, ja puc borrar-la o fer modificacions, que això també és molt important. Gràcies per recordar-me, companya. Què tenim així? Este botó d'ací és per eliminar-ho tot. Eliminar. I es neteja tota la pissarra. Vaig a donar-li a este d'ací que és deshacer, que torna al pas anterior, i rehacer al pas posterior. D'acord? Vaig a deixar-ho així. Així tenim tema de captures. Que si apretes tens la possibilitat de fer una captura de pantalla d'alguna cosa que retalles, guardar-la com a imatge. Per exemple, imagineu, vull tallar això, mira, si se'm col·loca, això vull que sigui una imatge. Vinga, va, ja ho tinc, opcions, i li dic guardar les fotos. Ja està. I ara, quan jo me'n vaig així als puntets,
i li dona imagen, anirà directament a les imatges, entre elles la que jo he guardat així, i m'ho guarda tot. Totes les pissarres que tinga me les guardarà, d'acord? I amb això també tenim així la possibilitat que siga tota la captura de pantalla de tot, és fàcil guardar el tema de les captures. Finalment, imagineu-vos que vull navegar entre diferents pissarres. Primer en creo una nova, bum! Ai, que passen 3 dies, si vull recuperar l'anterior, vinc així, se'm queden guardadetes, vinc a l'anterior i estarà així guardadeta. Sempre estarà guardadeta. I puc ficar totes les que vulgui i recuperar i navegar entre les diferents pestanyes. I així tinc un engranatge que em dona algunes opcions per així, si vull examinar un poc més. I finalment em queda contar-vos l'últim pas, que és la navegació. Navegació és com naveguem, com eixim d'ací tot això. Mireu, d'ací deslici de baix cap a dalt, un clic així, tinc així les principals. Si vinc així és totes les aplicacions, però per exemple, este botó d'ací és el d'atrás i se'n va cap arrere de les aplicacions que haig gastat, en teoria. Després, este d'ací em torna a la pantalla Home, esta la principal, i finalment este d'ací és com els mòbils. M'apareixen totes les pantalles que tinc obertes i puc navegar entre elles amb el dit i dir, no, està la tanque, cap amunt, la tanque, i així les tanque les finestres, o cap al costat. I d'esta manera vas tancant-les i tot el que vulguis tu, ja està. I també falten aquests botonets. Que vull donar-li so, apretar I, m'apareix així dalt, apretar el clic, m'apareix així dalt i puc pujar el so, té molt de so, avise, aneu en compte, i després el mateix amb el brillo. Este botó d'ací fa el mateix que si fera aixina i apretar este botó, que és tornar a la Home, tornar a la principal, esta d'ací, en un simple clic, sense haver de fer així ni res, i esta d'ací em porta als ajustos, pel que veig. I res, amb això, més o menys, com a resum global, crec que pot estar bé. Podeu compartir-ho amb altres companys si ho desitgeu. Esta és la Newline, i amb això m'acomiade. I si teniu cap pregunta ja sabeu on trobar en les xarxes i per tot això. Una abraçada molt forta. Adéu.